Tot i els seus 84 anys, el crític literari, assagista i editor Josep Maria Castellet continua anant diàriament a Edicions 62. Reconeix que es publica molta novel·la i menys llibre d'assaig, però defensa la qualitat d'una part de la narrativa de ficció. Hi ha novel·les fantàstiques tan importants o més que un llibre de pensament. Per tant, la paraula tratament a mi no m'agrada, perquè amb grans novel·les que se publiquen i se publiquen algunes actualment, no vull dir, no, la paraula no és entreteniment, són novel·les que fan pensar molt, que fan reflexionar. Pel seu paper destacat en la vida cultural catalana de la segona meitat del segle passat, Castellet ha estat un dels intel·lectuals consultats a l'hora d'elaborar el cànon de la tradició literària de la Institució de les Lletres Catalanes. Mira, els cànons tots són discutibles, i també és discutible un cànon com el de la institució, per molt democràtic que sembli. Jo crec que aquest cànon està bé, l'enquesta està bé, però em sembla que s'ha donat a massa gent, un públic així una mica massa extens. I no sé, com que no sé el resultat, no sé què haurà donat així. Però no està malament que sigui, però tampoc és imprescindible. Castellet ha afirmat també que la literatura catalana és poc present als mitjans de comunicació i que el que necessiten els autors és que la societat tingui més densitat cultural. Aquells autors que realment tenen una vàlua determinada necessitarien no pas un recolzament institucional, que això és una... això s'ha de basar sobre l'obra, no sobre els autors, sinó necessitaria que la societat tingués més densitat cultural de la que té. I això té la que té, i no en pot tenir potser massa més. És aquesta manca de densitat cultural la que no deixa reconèixer per igual tots els grans autors actuals, malgrat que Josep Maria Castellet reconeix que el públic no ha de fer res més que el que li agrada, perquè si no estem perduts.